El dissabte a les 9 del matí s'iniciaven els partits jugats al camp de futbol municipal, on es vivia una autèntica passió pel futbol formatiu. Graderies plenes d'afeccionats i especialment familiars dels jugadors. En altres punts del camp, servei de bar, venda d'entrepans i atenció individualitzada a cada equip o familiars, en una bona coordinació del club que va demostrar gran capacitat organitzativa i va solucionar qualsevol contratemps. A la gespa artificial, molta esportivitat i especialment qualitat a les botes de nois i noies que actualment tenen uns 8 o 9 anys i que aspiren a poder seguir creixent i arribar algun dia al primer equip dels seus respectius clubs. Un cartell de luxe amb equips dels planters de l'Osasuna, l'Osca, el Llevant, el Villarreal, l'Andorra, l'Espanyol i el Futbol Club Barcelona, entre d'altres, van competir el cap de setmana a la categoria Benjamí dins del torneig Ciutat de Berga, que arribava a la 9a edició. En l'àmbit local no faltaven els equips del Torelló, l'Adam, l'Atlètic Segre o el Club Esportiu Berga. La fase prèvia va oferir uns resultats clars, golejades especialment dels equips capdavanters, per després seguir amb els quarts de final, semifinals i finals. El quart lloc del torneig va ser per l'equip de l'Adam, el tercer pel Levante Unión Deportiva i la final, jugada pels dos favorits, l'equip de l'Espanyol i el Futbol Club Barcelona, va ser guanyada pel Barça amb un marcador ajustat de 3-2. El millor jugador del torneig va anar a parar a Nakao Tetsuito, del Club Futbol Damm, i el millor porter per Josep Gómez, del Levante Unión Deportiva. A l'hora de recollir els trofeus, alegria màxima i ganes de tornar-hi un altre any, on el campionat, organitzat pel Club Esportiu Berga, amb el suport de l'Ajuntament de Berga i el Consell Comarcal del Berguedà, arribarà ja als 10 anys de vida amb una salut de ferro.